El 26 d'octubre defensem l'assemblearisme i l'autogestió. El 26 d'octubre defensem l'empoderament veïnal contra el poder del capital. El 26 d'octubre defensem el nostre patrimoni històric, obrer i cooperatiu. El 26 d'octubre defensem l'autoorganització popular. El franquisme l'ha expropiat, el Poble Nou la recupera. El 26 d'octubre defensem les dones. Una economia fora del circuit del capital. Una economia fora del circuit del capital. Del circuit del capital és on es materialitza democràcia radical. Democràcia radical.